Benvinguts a gener! Per què? Per estudiar? Per estudiar? No, anem iguals, anem idèntiques. Sí, la veritat és que sí, En plan... Uah. Els pantalons de detallets, m'encanta. És que anem iguals. Literal. Xoca. Podem, potser. Benvinguts al primer mes de l'any. Hola, ens trobem al cotxe perquè avui ens dirigim a la Roca Village. La nostra idea principal és anar a canviar un jersei de Nadal. Si trobem alguna cosa que ens agrada, bienvenido sea. Bienvenido sea. Bienvenido sea. No passa res, els diners són infinits. No. Mentrestant estem escoltant el nou àlbum del Bad Bunny. I ens ha agradat... Com es deia la cançó? A mi, perquè jo he escoltat més que la nona, perquè estava escoltant abans ja, a mi m'ha agradat una, crec que de 6 cançons. Així que va molt mal. No, bastant. A mi m'ha agradat una de 2 cançons que hem escoltat. Vale, sí, però era l'única que era bona. Bueno, no sé, m'ha agradat. Com es deia? No ho sabem. No, sí que la sé. Vueltita. Vueltita, però algo així. amb W. Vuelta o vueltita? Vuelta o vueltita. Aquesta ens ha agradat. Avui tinc el primer examen de la uni. Estic una mica preocupada, però perquè és com ho veig tan lògic, en plan, el temari. Llavors, o sigui, és com mig tipus test i mig preguntes curtes. Llavors, és com que em preocupen les preguntes curtes, però sé que em sabré defensar, saps? Espero que em vagi bé. No m'agrada perquè a més el tinc a la tarda, llavors és com tinc tot el matí per estudiar, però en plan ja ho he estudiat, llavors és com que estic perdent una mica el temps. No sé. Desitgeu-me sort, ja us diré. Començo amb els exàmens fàcils, després ja venen els difícils, així que a veure què tal em van els següents. Hola. Com t'ha anat? Bé, molt bé. Molt bé? Sí. Superat. Més d'un ho trec. Pues amor. Acaba de sortir d'entrenar. Acaba de sortir a entrenar y nada, he venido porque, qué raro, los reyes han vuelto a pasar por mi casa, ¿sabes? Sí, m'han picat a la porta i han dit, oye, et vas deixar un regal? M'havia deixat un regal. Déjame verlo ya.
No ho he obert, per tant, no sé. l'has obert? No l'he obert, està tal qual així, ha arribat a la tarda. Amor, és molt heavy això, És blanquita. Què serà? Uy, No sé. uy, no puedes. No puede ser, ¿no? Te dije que no. ¡Es mi favorita! Bien! Picture! Estoy a punto de... sepa hacer las cosas bien y que me respete. Com es nota com ha estat la Isla de les Tentaciones? Bueno, està aquí amb el seu projector, no es pot viure millor. Bon dia pel matí, avui estic anant a Borriac amb el Dani i em fa moltíssima il·lusió, la veritat. Hauria d'estudiar? Pot ser, però bueno, necessitem una mica de breaks, no? Ah, mira, ja veig el seu cotxe. Bueno, ja està. Anem a pujar a Borriac i després anirem a una masia. I estic molt emocionada perquè no fa sol, o sigui, pensava que havia de ploure, però veig que no hi ha molts núvols. A més, no fa sol, que el sol a vegades molesta molt, saps? Mireu. Good morning! Què opines? M'ha arribat a dalt de tot. Bien! You did it, Joe! Oh my god, m'he comprat unes sabates moníssimes. Són unes Pretty Ballerinas i estic molt emocionada. Mireu, us faig un unboxing. Yay! Són aquestes sabates. Uau! Ui, són boníssimes, m'encanten, mireu. Ti. Estic super emocionada, que mones. Jeje. Hello! Fa molt que no dic res. Us faig un update del que està passant. He fet Bueno, porto 2 exàmens. M'han donat ja el segon examen i m'ha anat una mica malament. En plan, la nota he aprovat, però tinc un 5,3. I, tio, són els exàmens que havia estudiat. Llavors, els que no he estudiat, que són com els més difícils, què lo què? Com aniran? Llavors això m'estressa una mica, no mentiré, he plorat, però bueno, no passa res. En plan, demà tinc un, que jo crec que m'anirà bé, i llavors em poso ja a tope amb els de la setmana que ve, que em queden 2, i ja està, si no vaig a l'arrego. Llavors, un altre update que estic molt contenta és que ahir vaig fer un shooting, i estic molt contenta, m'agrada moltíssim, i això, ja està, no, res més. Una altra cosa que em fa moltíssima il·lusió és m'he comprat una funda pel Kindle. M'he comprat una funda bona pel Kindle. En plan, m'he gastat la pasta, no diré el número perquè és un número molt elevat, que després no sé si m'arrepentiré, però no, en plan, volia agafar una funda bona, en plan, que sigués bona, bona qualitat, que tingués com per agafar i tal. Todo bien. Vaya pintas. Hello, Hola. Júlia. Estem a punt d'entrar a l'examen de patologia. La Júlia té fred, com sempre. Sí, fa molt fred aquí. Què li passa? Està anèmica. Anèmia, osteoporosi, gluten... Pot ser qualsevol. Anyways. Júlia? No passa res. Ara mateix acabo de fer una classe de pilates més una meditació en plan non-sleep deep rest i, hòstia, m'he quedat, o sigui, que bé, tu. M'encanta perquè quan ho faig dic, uala, m'ha sentat superbé, no sé què, ho he de fer més sovint i després no ho faig. Però porto com 2 dies seguits fent-ho, no sé. We are working today! Ciao! No puc més! LOL! No puc més. Estic anant a buscar el meu paquet a Correus. El meu paquet de la funda, espero que sigui. Que nervis, estic nerviosa. Espero que no em facin pagar res. Espero que no em facin pagar la duana, primer de tot. Estic una mica amargada perquè estic estudiant bastant per l'examen de demà que tinc. L'últim examen, en principi, si no vaig a la reco. Però estic contenta, però clar, com que he estat treballant aquests 2 dies, en plan, al ICE de Zafata, he estat treballant d'hostessa, no he pogut estudiar. Llavors estudiava per la tarda, en plan, arribava a les 7 a casa,
estudiava fent, en plan, sopava, em dutxava, tal, doncs potser em posava a estudiar cap a les 8:30, 9, fins a les 12. I ja estic morta, i clar, em despertava aviat. És com ara tinc un trute que estic molt cansada, molt cansada. Però estic contenta perquè ja hauré acabat. A més, demà tinc sopar per la despedida de la Júlia, que se'n va a Tenerife, i després sortim a golf. Una altra cosa que volia dir, he arribat a 600 seguidors a TikTok en 2 dies. Heavy. Bueno, i estic molt agraïda, la veritat, aló. Oh my god. Ja està. Hello! ¡Ey, reinas! Son tú las 3. ¡Qué monas! Las... Té micros, no? És com la intro de How I Met Your Mother, això. I vaig acabar exàmens. Estic emocionada, en plan, tinc molt de temps lliure. Què faig jo amb la meva vida? No tinc res més a fer, literal. No tinc res més a fer. I vaig sortir a festa, he dormit només 4 hores, però ja està, en plan, tinc moltes ganes d'aquesta setmana, que és com que és molt self-care, em vull organitzar, vull fer moltíssimes coses per cuidar-me i tinc moltes ganes. I ja està, aquí comença el meu gener, jo crec, en plan, el que comença a disfrutar les coses. Per cert, va arribar la meva funda, és així de mona, vale? És així de mona, m'agrada moltíssim, però em van cobrar les aduanes i tal, i no m'ha fet gràcia, no m'ha fet gens de gràcia. Però bueno, ho vaig explicar en el meu TikTok, em fa pal una mica explicar-ho aquí, però sí, va passar això. Actually. Benvinguts a gener. Mira, et veus. Hola. Hello. Està amb ressaca, no es nota. No es nota perquè va guapa. És una reina. Ja porto com una setmana sense tenir exàmens, sense estudiar, i és com que estic una mica, també com una mica rara, com una mica xof, saps? És com que, no sé, tampoc no tinc res a fer, tinc com molt de temps, suposo com que penso bastant les coses ara mateix, no sé per què estic com en una energia com molt cozy, com no em ve de gust sortir de casa, en plan, vull ser tranquil·la, així és com em sento ara mateix. No sé, estic llegint molt amb el meu Kindle, no sé, estic fent coses, en plan, estic tatxant la meva to-do list que em vaig escriure quan tenia exàmens, i no sé, estic bé. Estic bé, però com molt relax tot. I estic dormint bastant, l'únic que no sé si descanso, però estic dormint bastant. GoPro, apaga-te.